D'aquesta manera, amb la mítica cançó de Ryan Paris, comença l'espectacle Dolce Vita del McClary. Aquest diumenge ha pujat a l'escenari del Teatre El Patronat de la Garriga, un municipi especial per a aquest artista barceloní, que ara celebra 25 anys als escenaris i que va debutar precisament l'any 1993 a l'Hospital Asil Garriguenc. Quasi no me'n recordo, però sé que era un bolo de mossèn Cucurull que me'l va passar i el vaig anar a fer i... No recordo, és que no recordo ni l'espai. Sé que hi havia molta gent i asseguts amb cadires de rodes i gent gran. El recordo com molt entranyable. La Garriga és el poble de la meva família, llavors jo passava aquí els estius. Per això va ser que vaig actuar aquí, no? Perquè el mossèn em coneixia, doncs fas màgia, doncs vine, va ser això. Per tant, he anat venint tota la vida, per tant, no és que ara retorni al poble que no venia des de petit, és casa meva, la Garriga. Amb la música i també amb la pel·lícula La Dolce Vita de Fellini, el McClary ha protagonitzat un espectacle de gairebé una hora i mitja de durada, amb jocs de mans ambientats en paisatges italians i ple d'ironia i màgia desenfadada. Jo vull que s'ho passin bé, vull que riguin i vull que se sorprenguin, ja està, no, amb això ja en tinc prou. M'agrada molt veure les cares de la gent quan fas un joc de mans i veus cara de sorpresa, dir, i això com ho ha fet, no? Però també m'agrada molt sentir-lo riure, això m'encanta. El McClary ha actuat a la Garriga en plena celebració dels seus 25 anys com a artista. Ha estat els últims mesos al Teatre Condal de Barcelona amb el seu show 25 Il·lusions i en les pròximes setmanes començarà una gira.